Aquesta és la imatge de la Cerdanya a hores d'ara. Poc verd per la falta de pluges i la poca neu que hi ha queda reservada a les cotes més altes. Amb aquest panorama, una de les conseqüències és que l'estació de Guils Fontanera no ha pogut obrir aquest hivern ni un sol dia. La temporada ja està perduda. Penso que és impossible obrir. Si no nevés molt un metro o vingués molt mal temps, la temporada està perduda. Aquest any, comparant l'any passat, nosaltres hem treballat un 90, un 100% menys. O sigui, és que no hem arribat a obrir. I això també comporta que si l'estació no funciona el lloguer, no funciona l'escola d'esquí, no funciona el bar, i després fer neu és car, si no ens equivoquem. Quanta gent ha deixat de treballar en diversos sectors, tant això que dius del bar, del lloguer d'esquís, perquè no ha pogut obrir aquesta estació? Bueno, a l'estació, 2 persones del lloguer, una persona d'informació, 4 al bar, més els monitors que poden ser 7 o 8. Aquí estem al lloguer, que tenim el material d'esquí de fons, que encara aquest any no ha sortit. Tenim 500 botes, 600 parells d'esquís, 100 parells de raquetes. Doncs està tot intacte. Des de la temporada passada no ha arribat a sortir. La situació, tot i que una mica millor, tampoc és per tirar coets a la Molina i la Masella. El Puig Llançada i la Tossa d'Alp estan completament verds i l'única neu que es veu és la produïda artificialment pels canons. Però les pistes durant tota la temporada, aunque fos neu de canó, ha estat impecable i impressionant. El que sí que passa és que, clar, veus l'extensió, mires les muntanyes i l'aspecte que tenen les muntanyes doncs, no és tan maco com quan està tot nevat. Parlant amb la gent d'aquí la zona i la meva mateixa experiència, jo no recordo una temporada com aquesta. No la recordem. És molt atípica. És que no ha nevat en tot l'hivern pràcticament, ha nevat molt poquet. La neu acumulada d'aquest any doncs, deu estar al voltant de 50 centímetres acumulat tota la temporada. Quan dius atípica, amb 50 centímetres, vols dir dolenta? Vol dir que no és tot el bona que hauria de ser. Com a monitor heu notat que ha baixat la feina respecte a temporades anteriors? Bastant. Et podria dir que a hores d'ara he treballat el 50% respecte a l'any passat. I degut a aquestes baixades de feina, doncs tot el planter no treballarem al 100% fins Setmana Santa. La setmana passada s'estava celebrant la Copa del Món de Snowboard. Quina imatge creus que es poden endur? Creus que beneficia això la promoció dels Jocs Olímpics? No és una mala publicitat pel que fa a la Federació Internacional d'Esquí, perquè som capaços de demostrar que un any on no hi ha hagut precipitacions o no hi ha hagut nevades, podem tenir una estació en funcionament i podem celebrar una Copa del Món. Entenen, doncs, que és una anomalia que aquest any no hi hagi neu. Entenem tots que aquesta situació no es repetirà gaires anys més. El paisatge tan insòlit a aquestes alçades d'any és causat per la poca pluja. Només 15 litres per metre quadrat en els últims 3 mesos i mig, una desena part de l'habitual. I els termòmetres s'han enfilat fins a 21 graus, com a Puigcerdà aquesta setmana. La falta de neu i una mica la crisi ha sigut un còctel explosiu, vull dir que s'han barrejat les dues coses i bastant malament. Recordes un hivern tan càlid? No. No, de fa molts anys. Jo sempre he esquiat i des de fa molts anys que no està com aquest hivern i això es nota, està clar, la gent no puja tant. Esperem aviam si ara refà amb la primavera que aviam si tira cap aquí d'una altra vegada. Un hivern amb molta calor, molt sec, sense neu, això afecta. Sí, aquest any s'ha notat menys gent per la falta de neu i bueno, pues, això ens ha perjudicat bastant. Porque no hay ni un puto duro, porque no hubo nieve y porque subir a la Cerdanya pues sigue siendo caro. De totes les comarques crec que és la pitjor, ha nevat a tot arreu menys aquí. Neu n'hi ha hagut, vull dir, les pistes han pogut fer neu artificial, a la zona de França ha nevat, s'ha pogut esquiar, però és una mica la inèrcia que agafa el tema del poc ambient que hi ha hagut de neu, no? Tot plegat té una conseqüència pèssima pel sector turístic vinculat a la neu, que és un dels pilars de l'economia de la Cerdanya. Hi ha una incertesa que fa que la gent no surti tant com sortia. Llavors això ha provocat una davallada important d'ocupació. És una de les pitjors temporades dels últims anys? Sí, indiscutiblement. A més, és agreujada pel fet de que portem 4 anys ja d'això que anomenem crisi, no? Ja és el quart. Als hotels ja hem fet els deures, hem ajustat costos, hem reduït personal, hem parlat amb els proveïdors. Esclar, és que el quart any ja no et queden
Llavors, què passa? Pues dels aspectes negatius, donar-li la volta i veure què en podem treure de positiu. El fet de que no hi ha hagut massa neu també ens ha perjudicat, sobretot en els hotels de peu de pistes, no tant com els de baix a la vall, però principalment els hotels a peu de pista s'ha notat molt la davallada. Sabem que hi ha hagut una part d'esquiadors que s'han mobilitzat cap a altres zones, esquiadors habituals que teníem aquí, perquè han vingut aquí, han pogut esquiar, però bueno, han anat buscant també altres llocs on poder l'oferta de neu era una miqueta més atractiva. Però també pot ser que la gent que vingui vegi les pistes sí que tenen neu de neu artificial, però als voltants sense gota de neu, pot ser que això també influenciï la gent que busqui altres alternatives? Sí, està clar que la persona que busca la muntanya per jugar en la neu, aquesta gent l'hem perdut aquest any perquè aviam, és obvi que neu fora de les pistes no n'hi ha. Bé, evidentment no està blanc, però les estacions d'esquí fan una tasca fantàstica, són uns professionals excel·lents. Hem llogat bicicletes a l'hivern, s'ha venut roba de ciclisme. Crec que hem pogut compensar una mica els mals números de l'hivern. Si un altre any és igual, doncs ja sabem que les condicions de neu que hi haurà a les pistes seran bones, amb la qual som optimistes per aquesta part. Pensa que tenim prop del 50% de l'estació en funcionament i és gràcies a aquesta neu que s'està produint durant tot l'hivern. Menys quantitat de neu natural que aquest any no pot ser que no en caigui perquè aquest any ha estat zero. Per tant, a partir d'aquí, qualsevol cosa que sigui igual o una mica millor ja ens fa ser molt optimistes. Encara confien en la possibilitat que la Setmana Santa salvi una temporada per oblidar. Amb sort, en els pròxims dies poden tenir una alegria.